podem mirar-te tu millor. Em puc posar així? Vale, pegando mejor. ¿Tú? ¿Más o menos te va bien este Al volumen? 100 bé, així està ¿Haremos así perfecte. o...? Strangers Hola, in the hola. night. Vale. Que contesti qui vulgui, ho dic jo. Treballar amb David Verdaguer i estar a la glòria és la mateixa cosa. És una persona que ve molt preparada al rodatge, que és molt elegant, que és molt generós amb l'equip, amb els tècnics, amb els altres actors. Aleshores, per al director és un luxe i és un plaer. Com és treballar amb David Trueba? David Trueba és, bueno, doncs molt bé, perquè és dels pocs directors que jo conec que dona espai a tots i cadascun dels membres de l'equip. Perquè sempre algú cuida molt els actors o la foto, del qual aquí tothom tenia el seu espai, genera un ambient de treball increïble, és com un nen de 15 anys amb canes, perquè té aquesta cosa com de jugar tot el rato i dona una confiança als actors i una estima que només... És com un líder, o sigui, és un molt bon líder, però no un líder com de treure's el penis, sinó un líder d'estimar, que estima, que estima la gent, llavors tu te l'estimes a ell. Doncs el típic, no? La veu, sobretot, em va costar una mica la veu, bueno, també la tinc semblant, vull dir que la tinc greu, però em va costar la veu i el Trueba em va dir que no l'imités, que era un actor i que havia d'interpretar-lo, i això és el que he fet, i ell em va donar molta confiança. I llavors, físicament, sí que m'han ajudat molt l'equip de maquillatge, de peluqueria, de vestuari, perquè han fet com la meitat de la meva feina, que a mi m'ajudava molt la pròtesi de nas, o el que em feia el Benja a la barba, el cabell, el vestuari era increïble, portava un cul postís i unes alces de 7 centímetres i em va ajudar molt perquè també camino diferent, no? Això tan hieràtic, tan... Sí, això és el que em va costar més, suposo, la composició del personatge. I oblidar-me del personatge també, com interpretar-lo, saps? No fer una imitació d'una hora 40. Como habrán notado, estoy muy contento. ¿Y el saben aquel? Ese tío que va a una tienda de ropa y diu, perdone, ¿tienen trajes de camuflaje? Diu, sí señor, pero llevamos 2 años buscándolos, ¿sabes? Jo crec que hi ha un fragment de la vida d'Eugenio que és molt interessant, que és aquell pas que va d'una persona que treballa en un taller de joieria amb la decisió de fer una vida discreta i una vida, com diríem, convencional, i que un dia descobreix una dona a l'autobús que és la llum, que és el repte, l'arte, no? I decideix anar amb ella i posar-se en un escenari i descobrir el món de l'espectacle, que té els perills i també té els moments meravellosos, no? I jo crec que és una vida que l'ha canviat en aquest instant i m'agradava molt parlar de que com un instant i un encontre pot canviar la teva vida, no? Hòstia. És una molt bona pregunta, això. No sé si era molt aficionat al cinema, no ho crec, però és difícil que una pel·lícula sobre tu mateix t'agradi, no? Però jo crec que estaria molt content, sí, de veure com està retratada la seva dona, sí, la seva casa, els seus fills i tal. Jo crec que sí, serà molt agraït Jo crec que a vegades m'ha passat quan he treballat amb material d'altres, com una novel·la o la vida o una anècdota personal d'un professor o una cosa així que ha existit, sempre he tingut una satisfacció interior molt forta de sentir que la gent ha apreciat el teu equilibri i la teva justícia al tratar els assumptes, com si fossis tu mateix. I jo crec que l'Eugenio pensaria, aquest David Trueba m'ha tractat com si fos ell, com li agradaria a David que le tratassin. Quan jo havia fet una pel·lícula amb el Fernán Gómez que es diu La silla de Fernando, amb Luis Alegre, i el dia que li van mostrar la pel·lícula a Fernán Gómez, ell va dir la cosa més, per mi, el premi més gran de la meva carrera. Ell va dir, el que m'agrada d'aquesta pel·lícula no sóc jo, és com vosaltres em veu. Hosti, que guai, que bonic, em veieu. Sí, em veieu. I això sempre ho he pensat, és l'elogi més gran que he recebut. Menos cuéntate un xiste i tot. Exacte. Gràcies, no?, per el llegat que has deixat i
i que no tingués por. ¿Cuánto? No, yo le diría, seguramente le diría, ¿cuánto de vodka? T'has sentit connectat o interpel·lat d'alguna manera amb aquest personatge en algun moment, no de la pel·lícula, sinó de la teva vida? M'estàs dient que si sóc un pallasso trist? No estic dient Sóc un pallasso, això és veritat, i trist... No, sí, clar. Però això és el guai, el que diu el troba que tracta l'Eugenio com si fos ell, vull dir que ell se l'ha acostat a com és ell, i si se l'acosta com és ell, ho acosta a un lloc més humà, no tant de mite, ni de llegenda, ni res, i jo em sento identificat amb el síndrome de l'impostor, amb els nervis, amb la inseguretat, amb el món de l'espectacle, amb el saber que si riuen va bé i si no riuen és un fracàs, amb les pors, amb estimar però a vegades no estimar prou bé, tot això ho ha viscut tothom i evidentment que t'has d'agafar aquí. Per tant sí, em sento amb moltes coses interpel·lat directament amb l'Eugenio, com es sentirà un piló de gent veient la peli, tant amb l'Eugenio com amb la Conxita, perquè és una història d'amor i enamorats més o menys hem estat tots. Llavors, sí, evidentment, em sento... És més proper del que sembla a molta gent i sobretot a tothom que es dedica al món de l'espectacle. Jo crec que té molts punts en comú, que és una cosa que es repeteix. No hi ha ningú tan especial, vull dir que tots tenim les mateixes pors. Teniu algun... Sí, sempre ho canviem. Sí, ahir el de la ràdio, quin era? Que no Ostres, no sabia quin era. Molt difícil, ¿Quién era aquel tan curt? Ah, sí, diu... Oye, tú... No lo imito, Oye, ¿cómo es que tú no hablas nunca? Diu, cony, ¿por qué soy mudo? El sembla meravellós, Sí? És molt bo. A mi sempre, el meu favorit sempre ha sigut, perquè hi ha una escena a la pel·lícula que és una escena que ha passat a la meva vida exactament igual, que és la primera vegada que jo he sentit parlar de l'Eugenio. Jo estava a classe i el meu company Enrique, que es sentava darrere i era el meu millor amic, em va fer així, mira, tinc una cinta d'acudits que et mors de riure, no? I jo, què és això? I era Eugenio. I el xiste favorit del meu amic era esto es uno que va a un café, esto es uno que entra en un café i xof. Així és? Tenien 10 anys i ens agradava molt aquest absurd infantil i naïf. No? Gràcies per ressuscitar Eugenio, almenys durant unes hores i bueno, a tope. Que vagi la gent per Déu al cinema. Per Déu, per Déu. Gràcies. A tu, vosaltres. Super, merci. Tú sabes que yo no sé decir en catalán, yo no sé usar bien el dos. Dos personas. No, el único que faig que no, és el que passa per esto, dius molt puntar, és explicar. O puntar, la pel·lícula volia puntar, és xungo, perquè és l'únic que sí que es trobi literal, perquè és lo xungo. Pero dos. Esto no se puede decir ahora en la antena.